Bé, primer de tot, agrair la vostra assistència a aquesta roda de premsa, que a partir d'ara es convertirà en un punt de trobada habitual de la CUP. Cada dimecres de la setmana posterior al ple, o sigui, uns 9 dies després del ple, farem aquestes trobades per explicar els eixos de treball i les actuacions de la CUP en l'últim ple. Així mateix, aquests punts de trobada, que seran oberts a tota la ciutadania, s'acceptaran preguntes, crítiques, propostes i tot tipus de demandes. Seran uns punts que s'aniran fent en els diferents barris del poble i que han de servir perquè la població comenci a participar d'alguna manera en aquest projecte d'unitat popular i per tal d'apropar una mica més la política a la societat, fer-la partícip d'aquesta i incentivar el debat polític. Fora de la institució, a nivell de carrer, des de la CUP encetem una campanya de denúncies de les retallades socials. Unes retallades que van ser encetades pel govern del Partit Socialista, tant a nivell de l'estat espanyol i de la Generalitat, i continuen amb força amb el govern de la Generalitat de Convergència. Unes retallades que tenen com a tàctica fer pagar l'efecte de la crisi a les capes populars, deixant fora les capes més adinerades, i que té com a finalitat el desmantellament de l'estat del benestar, amb una progressiva privatització dels serveis públics o buidant-los, de tal manera que la població que s'ho pugui permetre hagi de córrer cap a les empreses privades de serveis. Aquesta campanya l'hem encetada amb la presentació de cartells contra el tancament de l'assistència continuada al cap de la nostra vila, i amb la denúncia d'aquest fet mitjançant escrits ja publicats en diferents mitjans de comunicació. Un aspecte que ens explicarà més detall la companya Maritza Campbell, que és doctora d'assistència primària. Bona tarda a tothom i gràcies per la vostra presència aquí. Jo us parlaré de les retallades en sanitat. Retallades socials, retallades en sanitat. El dilluns 11 de juny d'aquest any, l'ambulatori de Sitges va tancar les seves portes a les 9 del vespre. Jo passejava la meva gossa i em vaig trobar amb un amic i vam petar la xerrada. Tot sembla el més normal d'una vesprada d'estiu, però de sobte un home jove es va apropar i ens va preguntar si aquell edifici era l'ambulatori. Veient que estava amoïnat, li vam haver de dir que a aquelles hores, 11:15, l'ambulatori estava tancat. De seguida va preguntar com anar a l'Hospital de Sant Pere de Ribes i com tenia cotxe, li vam indicar com arribar. Quan l'home va marxar corrents cap a Sant Camil, vam reflexionar sobre les persones que potser no tenen cotxe, la gent gran que poder esperaran fins que es faci de dia per acudir al seu capçalera, posant decisions mèdiques en mans del destí. Els turistes que fins ara podien ser atesos en el CAP facturant la visita. No vaig poder més que sentir-me trista perquè la qualitat assistencial que hem trigat molts anys en aconseguir ha sofert una retallada salvatge del govern de la Generalitat de Catalunya. Què vol dir això? Això vol dir que a partir de les 9 del vespre totes les urgències seran ateses a Sant Camil o a Sant Antoni Abat, amb el que implica de saturació de les urgències hospitalàries, que no s'han vist reforçades amb més professionals perquè també pateixen les retallades de la Generalitat. I ja s'ha posat sobre la taula de negociacions una regulació de llocs de treball que contempla acomiadar personal sanitari per poder eixugar el dèficit econòmic que pateix aquesta societat capitalista. Això vol dir que totes les atencions domiciliàries que es produeixin a partir de les 9 del vespre, exceptuant les de Vilanova, és a dir, des de les botigues de Sitges fins a Cunit, hauran de ser ateses per un equip format per una metgessa o un metge i un infermer o infermera, amb un mòbil i un cotxe, que abans s'havien de fer els equips de l'atenció continuada de Sitges, Roquetes i Cubelles. Si tot això s'ha de sumar al fet de que 2 places d'urgències del CAP de Sitges han sigut amortitzades i no s'han reconvertit en places per a l'ambulatori, sinó per l'acut territorial que us he explicat abans, i que al Garraf porten més d'un any sense regularitzar, és a dir, suplir correctament la plaça d'un professional de baixa, i pot ser que s'acabi tancant el consultori amb l'excusa de poc rendiment, que ja no es contracta el servei de metge i infermera per als ciutadans coneguts com a desplaçats, persones que dupliquen o tripliquen les necessitats sanitàries públiques d'una ciutat tan turística com a Sitges. Clar, quan el conseller de Sanitat firma les retallades socials, ho deu fer com a acord de gestió, amb objectius economicistes, acord que diuen fer entre els polítics amb lo de sempre,
sense comptar amb l'opinió dels ciutadans ni dels professionals sanitaris, oblidant que tot el sistema es fonamenta en la relació d'un pacient i un sanitari i que tots els càrrecs mitjos i superiors que absorbeixen una part molt important del capital en sous i hores extres de gestió són prescindibles. Qui pot parlar ara d'un Consell de Salut amb la participació ciutadana en la detecció dels problemes de salut de la comunitat, la seva priorització i acords de solució que mantinguin el dret a una sanitat de qualitat per als sitgetans i sitgetanes? Nosaltres ho diem. La CUP de Sitges segueix ferma en el seu rebuig taxatiu a totes les retallades socials, en aquest cas de la sanitat, i proposem que les solucions als problemes estructurals del capitalisme no vinguin de fer més palesa les injustícies socials que ja tenim i que es respectin els drets bàsics del poble. Sanitat, educació, treball, habitatge i cultura. Moltes gràcies.